Pressupostos participatius 2022. Ara la tercera proposta seria la substitució de mòduls de l'antic skatepark. Antoni també pot tornar a pujar en representació del Club Skatepark La Rampa. Hola de nou. La proposta és lligada amb la mateixa d'abans, però com que són una mica menys de diners, la idea és més que acabar a la meitat de l'skatepark que hi ha aquí, és només canviar una part que està una mica més fotuda i substituir uns mòduls que es fan servir per patinar amb els patinets i amb els skates que s'hauria de restaurar, i la base és la mateixa, és poder dinamitzar l'espai, un lloc on hi van bastants xavals i joves, poder-hi fer una mica més de xarxa i poder-hi començar a fer activitats més en grup i que la gent que hi va es senti com el seu projecte. I res, i aprofito també per dir que aquesta setmana que ve organitzem amb el club i amb l'Ajuntament i la Trona Reis, que és la carrera que es fa de skate, de baixar amb la trona, que acabarà justament a l'escatepark d'aquí al poble. Fantàstic, doncs allà estarem tots, segur. Merci, Toni. Ara toca votar, del 30 de maig al 19 de juny. Pots votar online a través de la plataforma Participa 311 o presencialment entregant la butlleta que rebreu a casa a l'Ajuntament, les bústies participatives de l'Ateneu i Casa del Mallol o les bústies mòbils. Recorda que cal votar una proposta per a cada categoria. Anima't, vota i fem de Sant Hipòlit un municipi més participatiu.